Gairebé 10.000 persones cada any són les que s'estima que moren a Catalunya per malalties ocasionades pel consum del tabac o l'exposició al fum ambiental. En el Dia Mundial Sense Tabac, entitats i institucions s'uneixen per alertar sobre els perills que comporten els diferents components del tabac amb taules i activitats a l'espai públic. Ja sabem que hi ha més de 4.000 substàncies diferents en el tabac ordinari. Més de 70 d'aquestes substàncies són tòxiques i nocives per la nostra, altament tòxiques, i provocadores d'aquestes malalties com el càncer. Algunes de les activitats que s'han fet avui a diferents punts de la comarca estan pensades per conscienciar sobretot les noves generacions amb tallers com ara Pinta un pulmó. La jornada ha comptat amb la participació del cantant Joan Liaño, que ha compartit activitats amb nens i nenes com una ruleta amb els falsos mites sobre el tabac i nous dispositius com ara les pipes d'aigua o els vapejadors. Per mi m'agradaria molt que això sigués una cosa d'ensenyament ja pròpiament, que entrés dintre l'ensenyança, de dir, no només amb aquest estil que estem parlant ara, no? De tabac, podem dir, amb l'alimentació en general i altres hàbits, no? Que són importants. Que hauria de ser com una assignatura i que s'hauria d'anar donant perquè ho anessin recordant. En aquest dia sense fum també s'ha recordat la importància de comptar amb l'ajuda de professionals de la salut per ajudar els fumadors a deixar l'hàbit del tabac. Clar, el tabac és el precursor de la majoria de malalties greus. Llavors el pacient ens ve derivat del metge, derivat d'un amic, a vegades del carrer, i nosaltres els acompanyem en aquest viatge cap a deixar de fumar, que és complicat. Bueno, el procés de deixar-ho, jo crec que moltes vegades hi ha un pensament erroni que pensa la gent, i és mirar-se el deixar de fumar com un patiment, com hauré d'aguantar 5 dies sense... No, crec que és un error, no? Tu has de mirar que no és un patiment, sinó és un canvi de vida. En el Dia Mundial Sense Tabac, que se celebra des de l'any 1988, es lluita per acabar amb la principal causa prevenible de mort en el món i per protegir les futures generacions del seu consum.